Quin parc més meravellós! Sí, vinga, anem a buscar la Fira. Número 2, sisplau. Aquí. Mireu, aquí tenim la Rosaleda. Que bonica! I aquí un pi molt antic. Que bonic i que vell. Us voleu fer una foto a la Rosaleda? Sí. Vale. Voleu que us faci una foto? No vull que t'emportis una...